Estem a Llardecans, un poble del Segrià a 30 quilòmetres de Lleida. El 1920, ara fa un segle, tenia 1.400 habitants. Ara tot just en té 450. Hem vingut a conèixer una iniciativa per aturar el despoblament. A Llardecans volen que l'escola sigui l'eina que els permeti aturar la pèrdua d'habitants. El primer que s'ha fet és deixar-la ben bonica per fora. L'artista Lara Costa Fredà omplir les façanes del col·legi de primària i la llar d'infants de murals que representen la flora i la fauna que hi ha a la zona. Donar valor, visibilitzar aquest ADN, que no és només a través de la flora i la fauna, sinó també els colors, no? I aquesta imatge d'aquest territori que moltes vegades, doncs sobretot els que hem nascut aquí, també no donem valor, no? I el fet de posar-los a la façana de l'escola és una manera de dir ei, que això que tenim val molt la pena. El mural ha de servir també per crear activitats i continguts per a l'escola. Què ofereix? Grup reduït, baixes ràtios i un treball internivell, on grans, mitjans i petits conviuen junts, s'ajuden i aprenen junts. Ara per ara, l'escola té una trentena d'alumnes i no perilla, però des de l'Ajuntament creuen que potenciar-la és una bona estratègia a mitjà termini. És pensant en que el nostre model no passa per construir un polígon industrial o un conjunt de cases adossades que signifiquin incrementar massivament la població del poble. I ens agradaria que l'arribada de gent al poble fos un petit degoteig de gent, de famílies, no? 5, 7, 10 famílies, que puguin aportar aquest plus, saber nova. Llardecans perd uns 15 habitants cada any. Si l'escola i la plaça s'omplen de canalla, el poble rejuvenirà i assegurarà el seu futur. Àlex Oro, TV3, Llardecans.